aplicació es diu Intercomunicador per persones sorcegues. És una aplicació desenvolupada per la ONCE, el Centre d'Investigació i Desenvolupament d'ONCE, i el que fa és per a aquelles persones sorcegues. Normalment ells tenen un codi de comunicació amb el seu entorn més proper, o el llenguatge de signes o un llenguatge dactilològic. Llavors, ells necessiten comunicar-se amb una altra persona que no té aquest sistema de comunicació, fa servir aquesta aplicació. És una aplicació que intenta resolver un poco la esas dificultades de comunicación que tienen las personas sordociegas con personas desconocidas o personas del entorno, pero que no conocen sus sistemas de comunicación, ¿no? La persona sordociega escribe sobre la pantalla directamente y es una escritura accesible, ¿vale? Eso está basado fundamentalmente en el trazo de letras mayúsculas y no requiere hacerlas en ninguna parte concreta de la pantalla. Una persona ciega no requiere la pantalla a lo mejor para interaccionar, y entonces lo que tiene es este dispositivo, que es un teclado con línea braille Bluetooth. La persona escribe en braille desde su teclado, ¿vale? Entonces cuando lo manda a la pantalla del oyente, escribe sobre el teclado, aquí desaparece y la persona sabe que le está escribiendo la respuesta y nos sale en braille el otro. Lo que le ha escrito lo puede leer. Més autonomia a la persona sorcega. Si necessita anar a una botiga a demanar qualsevol cosa, comprar qualsevol cosa, pot comunicar-se amb el botiguer sense necessitat de tenir un guia intèrpret, una persona que interpreti el seu manera de comunicar-se, o si necessita ajuda enmig d'un carrer. Dona una miqueta més d'autonomia del que tenen fins ara. Thank you.